Tot el d'ahir, tot el d'avui i tot el de demà gira al nostre món, a la nostra terra, a la nostra xarxa, al telèfon mòbil, a internet. Està aquí, al nostre costat, a la nostra vida, online, en connexió. Ara i aquí, tu i jo hem començat sense presses des de zero aquest llarg camí junts, com tu vulguis. Anem a créixer a poc junts en aquesta nova era de la comunicació, a la terra de demà, gràcies a l'experiència i coneixements de la gent d'ahir amb els genis de la vida actual que ens ha tocat viure avui. El nostre escenari arreglat, el nostre plató a punt, tot preparat per a tu. Llums, càmera, acció, estem a l'aire. Hola, què tal? Benvingut al nostre espai a internet. Està aquí, al nostre costat, a la nostra vida, online, en connexió. Ara i aquí, tu i jo hem començat sense presses des de zero aquest llarg camí junts, com tu vulguis. Poquet a poquet, anem començant sense presses el nostre temps, el meu i el teu. No tinguis pressa. El millor que puc dir, si no pots ara, és que et connectis aquí més tard o en un altre moment quan no tinguis res més important a fer i puguis passar un temps en connexió guai. Una bona estona amb missatges o comunicacions que ens enllacin a gaudir del teu temps, de la música o connexions online. El millor cal fer-ho a poc. Un bon àpat, prendre un cafè, un te, una beguda entre amics que no tinguin pressa per anar-se'n i gaudeixin del moment i posar els mòbils en modo avió. Si tens la teva agenda plena de coses per fer tot el dia de tant en tant, fes el gandul una estoneta, respira i descansa per seguir amb la teva feina de cada dia. Oblida't de consultar el teu mòbil, el teu email o tablet a cada moment, com si et quedessis sense energia, sense bateria, un temps en el que no passarà res que no puguis solucionar o canviar per aquests minuts sense connexió. Quan vas a començar una nova relació de parella, fes-la a poc. Si corres molt, moltes coses boniques de la relació cal viure-les i gaudir-les a poc, perquè si sempre fas el mateix o no fas res bonic, aquesta relació podria tenir poc temps de vida. Amb el pas del temps, te'n recordaràs dels bonics records de la teva gent i primeres experiències ja viscudes en el teu interior. La vida segueix amb tu endavant. Gaudeix sempre que puguis dels moments bons de la vida, de la teva millor vida ara, a poc, sense presses. Et mereixes reflexionar i pensar en tu primer. El teu temps mereix gaudir de bons moments amb els amics, amigues, amb la teva parella, a l'escola, a la universitat, a la feina, a la festa o fent esport, o no fent res. Per recórrer en aquesta vida cal començar des de baix, potser des de zero, i seguir el camí. Viu el teu moment i gaudeix sense presses de tot el que la vida et pugui anar oferint. Estem en el millor moment del temps. Tot el d'ahir, tot el d'avui i tot el de demà gira al nostre espai, a la nostra terra, a la nostra xarxa, al telèfon mòbil, a internet. Aquest temps que estem junts depèn principalment de tu, perquè tu ets la persona més important del món. Sí, tu. Per al món d'internet, tu ets la persona més important. Estem en el millor moment del temps. Tu pots opinar, donar recomanacions o interactuar donant el teu punt de vista sobre el que veus. Pots escoltar al teu voltant, també a internet, i connectar-te on vulguis, quan tu vulguis, perquè aquí estem tu i jo uns minuts junts. Tot el d'ahir, tot el d'avui i tot el de demà gira al nostre espai, a la nostra terra, a la nostra xarxa, al telèfon mòbil, a internet. Estem en el millor moment del temps. El dia se'n va, però arriba la nit. El món gira i records viscuts anys enrere semblen tan a prop com records d'ahir, els teus records bonics d'avui. El món gira, demà vindrà. Els dies i els anys passen molt de pressa amb el teu millor jo, amb el teu pitjor tu, i gaudeix sempre que vulguis dels moments bons de la vida, de la teva millor vida ara. Tu i jo vam començar sense presses a poc, amb el millor so, a la nostra terra, en aquest meravellós espai en el temps junts. Sí, ai for tu.
sense presses, a poc, el millor so només per a tu. Tu ets jo, perquè et mereixes viure en tots els moments bons de la vida. El món gira, no s'atura. Abans eres més infantil i ara ja ets sempre jove. També amb els bonics records de la teva gent i primeres experiències ja viscudes en el teu interior. La vida segueix amb tu, endavant!